propio pecado. Aquí tengo algunas soluciones que hauríem de fer i coses que m'haurien de fer. Aquí hi ha un nen que tira l'ampolla i passaré. L'ampolla es trenca i el sol, els ratxos de sol li toquen. I això fa que es provoqui un incendi. El nen agafa la brossa. I aquí hi ha un nen, que rega els arbres que ha plantat. I una altra cosa és que no hi ha incendis de celles al bosc, perquè pots provocar un incendi.